Estimat Pau. Amic, alcalde, estamos contigo porque tú estás con nosotros. En els moments difícils, al costat de la gent. I en els millors moments, forjats de treball en equip i d'esforç. Perquè escoltes a tothom. Tant els que pensen com tu, com els que ho veuen diferent. I per quan convé, et trenques la cara per tot. Tu no t'ho mires, t'hi poses. Perquè no et canvies la camisa. Però ets capaç d'estimar els altres. Eres solo te ve viabo, ni te ve diabo. Estem amb tu perquè quan és que sí, és que sí. I quan és que no, és que no. Però sempre de cara. Perquè ets el canvi que Tarragona necessitava. I perquè el canvi continua. Amb els millors projectes per transformar la ciutat. Les mans netes i els valors republicans. I ja sabem qui vol aturar el canvi. Perquè defensis els treballadors i les treballadores. Perquè li plantes cara als poderosos. Perquè estimes Tarragona i estimes Catalunya. Que no s'aturi el canvi que vam emprendre, Pau. Estem amb tu! Som-hi, Pau! Endavant, alcalde!